Ja veuràs com aquestes retallades en sanitat acabaran afectant a les meves malalties. M'estàs dient que jo sóc un hipocondríac? Sí, això és justament el que és. I tu ets una traïdora. Ah, sí? Sí, si no fos per mi encara estaries pidolant al carrer mala pècora. Sense insultar. Mare, no em pots fer això! Estic enamorada d'un altre home! Ja que arreglar això del testament immediatament. I, de moment, per precaució, et donaré 40.000 euros. Que tinc el sostre de la meva cambra. I 2 talons. Apunti, 2 talons pagables al portador. Amb tot això de les retallades... I són les retallades, tranquil, les retallades són per als treballadors, no pas per nosaltres. Som els treballadors. Això és un vídeo de la meva primera operació, de fimosi. Ai, quin fàstic, a part d'això! Vostè estiguis aquí, descansi i facis el vol. No,